En Pau, en Marc, l'Abril i en Martí són quatre dels prop de 42.000 alumnes de tot Catalunya que a partir de dimecres faran la selectivitat. Aquests dies ja fora de les aules es troben per fer l'esprint final. Estudiar amb amics, diuen, els permet concentrar-se més bé. Una prova decisiva per accedir a la universitat, on gairebé tots ja tenen clar què volen estudiar. Jo vull fer el doble grau de CAFE amb educació primària que es fa aquí a Vic. International Business Economics. A quina universitat? A la Pompeu Fabra, a Barcelona. A mi m'agradaria fer el doble grau de CAFE i educació primària. Estic encara entre unes quantes opcions, però totes tenen a veure amb matemàtiques, que podrien ser pures o una barreja amb una enginyeria. Com és habitual, a Osona les proves d'accés a la universitat es faran a les aules de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Arrencaran dimecres a partir de les 9 del matí amb la prova de llengua castellana i literatura i continuarà amb llengua estrangera. Dijous serà el torn d'història i divendres de llengua catalana i literatura. A les tardes serà el torn de les assignatures específiques i amb elles algunes de les assignatures més temudes. Mates, geografia i història de l'art. Per preparar-se, diuen, és bàsic tenir bons apunts del curs, però també agafar exàmens oficials d'altres anys. Sí, com que durant l'horari de l'Insti fem exàmens de repàs amb els nostres professors, després a les tardes intentem quedar i anar seguint repassant el que hem fet a classe o buscant d'altres anys o exercicis que hem fet. Sí, és quasi tot, durant tot el curs estàs preparant-te per ara i, o sigui, tens per què estar pressionat, perquè ara tu jugues quasi tot ara. Bé, vaig a les classes que ha preparat l'institut de cara a la CL i llavors a casa vaig repassant els exàmens d'anys anteriors. L'Abril ha fet el Batxivac, un programa que suposa fer un terç de l'horari lectiu del batxillerat en llengua francesa. A diferència dels seus companys, ara ella només haurà de fer tres exàmens. Economia de l'empresa, geografia i... què més? I matemàtiques del social. Els resultats dels exàmens es penjaran el dia 22 de juny. Una vegada publicats els resultats, qui vulgui revisar l'examen podrà sol·licitar-ho del 22 al 26 de juny.